arribat dit l'edat de començar a pensar sense bolquers, de deixar anar tot de males idees, sense barreres, la deserció, l'accés, la fallonia, la llibertat, que torna boges les dones bones. I jo sóc una bona dona, tan bona, tan mona, tan bleda, tan blana, tan burra també. Ja tinc l'edat de fer el que em cal. Beure galet, premar el gallet, disparar un tret de vida contra els prestatges de tots els tedis arrenglerats, desplanxar les camises, ballar sobre cassoles, convocar Dionís amb rituals perversos, viure el caire dels versos, desfer-me de la prosa, la nosa, ser un altre cop, ser una altra cosa, la bruixa, l'arpia, la meu que l'estranya, qui esperi més de mi que desesperi, perquè ja tinc l'edat de dir que prou, de dir que més, de dir que mai, de dir que sempre, de proclamar el que em rota i de remordiment ni gens ni gota.